Sí, eso de la cooperativa está fabuloso, pero nosotros tuvimos una y la tuvimos que cerrar. ¿Per què? Perquè està molt bé, la cooperativa està molt bé, però fins que això funcione, tu has de pagar tots els mesos. Sigues de la Seguretat Social per compte d'altre o sigues autònom. I això són diners. I si no els tens, has de tancar la paraeta. Val? Aleshores vam donar-li voltes com podríem mantindre totes les coses bones de les cooperatives però a una altra forma legal. I van trobar una possibilitat. No estem parlant de... O sigui, no anem a tallar ni res, que és tot legal, és tot... I a veure, coneixeu a un Dargarín? No? Què has hecho hoy, un Dargarín? Un Dargarín, sabeu el que va muntar? Fundacions. Són entitats no lucratives. El mateix que hem vist de la cooperativa, una organització democràtica sense ànim de lucre e independent, se pot formar mitjançant una associació, que pot ser cultural, Raül sap molt més que jo, perquè ell està ficat en això, però pot ser cultural, no? Sí, fundació i associació. Fundació i associació serien les dues formes de... I en realitat és juntar-se persones que fiquen treball per a un treball i diners per a una idea, per a portar endavant una idea. Què passa? Què diu la llei? Sense ànim de lucre. Sense ànim de lucre no vol dir que si muntem una associació i donem diners, això serà il·legal. No. El que es diu la llei és que si guanyes diners, aquests diners s'han d'invertir en la consolidació de l'associació, en el fi de l'associació. A un Dargarín, si van a per ell, és per això, perquè ell va crear una fundació i els guanys d'aquesta fundació, en vegada de deixar-los en la fundació que va fer, això per a Suïssa. Això, què volen dir? Que poden crear una associació. Poden crear una associació. Amb això ja es lleven comptes, i vaig a dir-lo a la grossa, a la Seguretat Social, a Hisenda, relativament. Però, per exemple, nosaltres podem estar treballant per a la Fundació voluntàriament, nosaltres fem l'associació, són precises 3 persones, nosaltres 3. Com treballem voluntàriament, no hem d'estar donats d'alta en la Seguretat Social, no? Ni com a autònom ni com a treballador per compte d'altre. I quan comencen els diners ja veurem com ho fem. Quan comencen a entrar els diners en l'associació o en la fundació, el que farem serà contractar-nos. I es donarem d'alta en la Seguretat Social com toca. Val? I portarem una comptabilitat. Les associacions estan ple d'associacions i que fan treballs que nosaltres veiem tots els dies. La major part de les empreses del tercer sector, que són les ONGs, són associacions. I l'administració treballa amb elles. La drogadicció, qui s'ocupa d'elles? Vosaltres veu clíniques autonòmiques per a desintoxicació? No. Què fan? Agarren a Patín i li donen la part de... I funciona, i Patín té els seus treballadors i té els dependents. Veu residències de la tercera, de persones grans de l'autonòmiques cada vegada més fan concerts, i amb això què? Amb associacions. L'associació d'Alzheimer. Epa, campiona! Ves. Per exemple, l'Hospital Gran Via van obrir-ho ara, després de 2 anys quasi construït. Ahir s'ha obert la licitació per a la zona de dependents. Ahir estem
parlant de persones que han perdut, o sigui, persones grans o persones amb problemes físics o psíquics importants. Això estem parlant de quasi 125 treballadors. Han aplicat 11 empreses i una d'elles és l'Associació d'Alzheimer de Castelló. Enteneu? Amb això us puc dir que... Val? Després, mireu, els ingressos de l'associació només, o sigui, tan sols poden arribar al 70%, per exemple, en aquest local multioci, els ingressos de l'associació tan sols poden arribar per aquest local multioci al 70%. La resta hauria de vindre de subvencions, cotes, donacions, etc. Val? Haurien de presentar l'impost de societats, sí, molt bé. Sempre que facturarem més de 100.000 euros. Això és molt difícil que arribem a això. El 80% de les associacions no arriben als 100.000 euros. Val? Te refereixes a l'any? Sí, a l'any. Normalment el tall es fa per any natural, val? Que es diuen l'any fiscal. Les subvencions estan exemptes d'IVA. I després, imagineu, hi ha activitats, anem a muntar una associació formativa. Ara s'ha obert el pastís de la formació. Abans ho feien els sindicats i el CERVEF i ara volen que siga també empreses privades. Anem a muntar una associació de formació. Les activitats educatives o formatives estan exemptes de l'IVA. I això és molt important. Per exemple, si nosaltres contractem amb la Generalitat Valenciana, la Generalitat Valenciana no l'hem d'aplicar l'IVA. Està exempt. Val? I després sí que haurem de fer a Vicenda les retencions que hi ha de treball, però les retencions això és un 15% sí o sí. D'acord? Hem de portar els comptes com toca, amb el registre mercantil i el més important, i ahí és on ve la clau un poquet d'allò que vam parlar l'altre dia. Jo com a associació puc contractar a gent del règim d'autònoms. Per a l'associació de formació anem a contractar a 4 persones que siguin autònomes. Jo me faig autònom i treballo per a l'associació. Fixeu-vos bé, jo ja no he contractat a una persona per a l'associació, he contractat uns serveis. Amb això ja no he de donar-li d'alta a la Seguretat Social. És important. Què més puc fer? Ai, però... Si l'associació funciona bé, jo puc contractar a gent indefinidament o temporalment. Jo puc contractar a altres persones per a la campanya d'estiu. I ja el més important i un tema que és superconflictiu. Superconflictiu perquè tu parles amb Hisenda i no ho saben bé. Parles amb la Seguretat Social i no ho saben bé. I és la possibilitat de tu contractar entre cometes a una persona per a que faci el treball de l'associació, i aquesta persona no estiga donada d'alta en la Seguretat Social com a treballador ordinari, però a la vegada no ha de pagar tampoc com a autònom, i això es fa tan senzill com fer un contracte amb aquesta persona sempre i quan aquesta persona no guanyi més del salari mínim interprofessional anual, que està vers els 9.000 euros, 8.000 llargs, 14 pagues. Sí, 641 per 14 pagues. Per exemple, me voleu contractar a mi per a la campanya d'estiu. Us dono un exemple. Però no me voleu donar d'alta i jo no me vull donar d'alta com a treballador i jo no me vull donar d'alta com a autònom. Doncs cabria la possibilitat de que jo signara un contracte de serveis sempre i quan el treball fora esporàdic. Ningú te diu esporàdic que és, si és una vegada a l'any, una vegada al mes o
Nosaltres